emocions, vistositat, esplendor. Les tropes morocristianes han fet la seva entrada a Albaida entre un públic massiu que aprofitava el festiu del 9 d'octubre per assistir a un dels espectacles més destacats de les festes de moros i cristians de la Vall d'Albaida. La desfilada de les tropes cristianes es caracteritza per ser acolorida, pel seu pas lleuger en una exhibició musical que era un plaer per a l'oïda. Així, muntanyesos, pirates, templaris, mosqueters, cordobeses i maceros eren el preludi de l'esperada capitania a càrrec de la filava Tallers. Un boato amb un caràcter marcadament guerrer per a conquerir el Palau dels Milà i Aragó, liderat pel capità cristià Ivan Micó i per l'ambaixador de la Creu, Javier Albiñana. Amb dos compartíem carrossa amb el futur de la festa, Clàudia, Àlex i Mireia, una experiència inoblidable gravada a foc en els seus cors. Pues molt emotiu, la veritat que portem un any treballant i esforçant-se molt perquè que tot bé i al final m'ho reixit l'horatge, m'ho ha acompanyat, m'ho reixit tot bé, així tot de categoria, pues ja no puc demanar més. Era un any espectacular, de molta unió, de molt de formar filar, d'estar tots com una pinya, de poder tirar a son davant, on siguin una fila xocoteta, però claro, acompanyats de la família festera, d'amics, de grans persones, pues això no podia eixir millor, la veritat. Nosaltres som amics de fa molt de temps i la veritat que han sigut un binomi els dos per eixir això. Des del primer moment els dos van disfrutar tot. Amb la caiguda de la nit, l'exèrcit de la mitja lluna feia acte d'aparició. Berberiscos, moros nous, càbiles, sirocos, alazrac i califes marcaven en el seu pas la cadència d'una música que seduïa els sentits. I amb un preludi del boato dels tuaregs que contemplava tots els detalls i enmig de la foscor, arribava el moment més esperat de la nit, l'entrada del capità moro, José Luis Pérez Escrivá, i del seu ambaixador, Alberto Corbalán, acompanyats a peus de la carrossa per l'esquadra Papis. Un moment d'alt voltatge emocional. Molt emocionats i amb moltes ganes de que pujar a la carrossa, que estem a punt de pujar i que es comença tot. Pues d'Alberto, que jo sempre dic que és el millor company que haguera pogut tindre durant aquest any. La veritat que ha sigut superbonico perquè hem anat a una tot el rato i un no ha pegat un pas sense que l'altre s'enterara i la nostra guàrdia, per supost, que també ho ha sabut tot i ha sigut pues, tot formidable i així tot de moment meravellós fins a l'oratge. Ell és el culpable de que jo sigui ambaixador, però no li podia dir que no. Jo sé la il·lusió que tenia ell de ser capità i jo em va dir, si no hi ha ningú, tens que ser tu, i no va dubtar en cap moment. Inclús, és el millor que m'ha passat en aquesta vida. Una edició molt especial de les festes que se superen any rere any. Si no, el Vall de veres que el poble viu molt la festa, les comparses cada volta es fan més grans, cada tots els anys van pujant de components i la veritat que és un orgull que el poble del Vall de visca tant esta festa, la festa de moros i cristians. Una entrada de moros i cristians que al Vall d'Uneix cultura i tradició, la màxima expressió de la valencianitat.